ens trobem davant del document polític més important d'un ajuntament, que és els pressupostos, en el qual s'expliquen les voluntats de gestió del proper any i de realització política del proper any. Nosaltres volíem votar a favor d'aquests pressupostos, i així ho diem d'entrada. Estàvem absolutament disposats a votar a favor, és més, volíem votar a favor d'aquests pressupostos perquè entenem que era la nostra obligació en un context de pandèmia i en un context socialment tan complicat com el que està vivint el nostre municipi. I el mes de juliol, que sabem que és quan s'acaben els pressupostos, diguem-ne, d'emmarcar i de deixar a punt, i que és el moment d'intervenir de veritat, no sobre coses puntuals, sinó sobre la mateixa estructura dels pressupostos, així ho vam demanar. Vam demanar una reunió per poder parlar de les grans línies de pressupost i arribar a un acord. I amb una metàfora utilitzada abans vam trucar a la porta, però la porta no es va obrir. La primera reunió va ser convocat no fa gaires setmanes, amb la qual ja se'ns va informar de quina era l'estructura, de quin era tot el plantejament dels pressupostos i que, per tant, subjectes a alguns retocs. Ens hauria agradat aprovar aquests pressupostos, ens hauria agradat poder-los pactar, però no hem tingut la porta oberta per fer-ho. En tot cas, manifestar això. Però no pateixin perquè no votarem en contra d'aquests pressupostos per despit ni per, diguem-ne, una ofensa. Hi ha unes quantes línies vermelles, políticament, econòmicament i socialment, que no compartim i les anomenaré més enllà d'alguns quants punts d'acord, alguns quants punts que crec que s'ha de reconèixer com una bona gestió del deute d'aquest Ajuntament i així s'ha de manifestar. Em permetran que passi molt de puntetes davant de molts temes que no m'agradaria passar de puntetes, però és que l'extensió dels pressupostos municipals i un cert respecte al temps de tot plegat ens impedeix fer una intervenció de les hores que necessitaria poder parlar d'un document d'aquestes característiques. Per què votarem en contra? D'entrada, i ho va explicar molt bé la regidora, perquè en aquest context aquest pressupost no és real. Què vull dir amb això? Ara, en aquest mateix moment, en el Congreso dels Diputados s'està debatent, o sigui, no han començat, deuen estar a punt de començar, una norma que afectarà molt i molt aquests pressupostos i que pot suposar que s'incorporin 3 milions d'euros, per exemple, ràpidament a un pressupost, que és milions d'euros que es podran disposar dintre d'aquest pressupost. Desdibuixa totalment la foto que se'ns presenta avui. Nosaltres entenem que avui hauria estat bé que haguéssim aprovat les ordenances. Les ordenances, això ens donava temps a 1 de gener a aplicar aquestes taxes, fer alguna correcció si feia falta, però a 1 de gener ja haurien estat aplicat i deixar esperar una mica més per aprovar els pressupostos, com fan la majoria d'ajuntaments, perquè hauríem pogut fer un pressupost molt més ajustat a la realitat i amb una foto que es garanteixi. Per cert, podem gastar 3 milions d'euros més perquè el municipalisme ha presentat batalla metafòrica aquest estiu a Madrid. Esquerra, Junts, la CUP han votat a favor, o estan a punt de votar a favor, o votaran a favor d'una estona, de suspendre el marc d'estabilitat pressupostària. I això es pot fer després de tombar el decret del PSOE i Podemos que pretenia prendre els romanents municipals. Avui es parlarà del sostre de despesa i un suposat ampli suport als pressupostos de l'Estat, però no, el que avui l'independentisme està votant a Madrid és suspendre el marc d'estabilitat pressupostària. Amb perdó, poca broma. El marc d'estabilitat pressupostària és el que va provocar tantes i tantes retallades els darrers 8 anys i que ara estem patint amb qüestions com la sanitat, encara ara ens dura. Venim d'allà, d'aquest decret d'estabilitat pressupostària. D'una banda, la reforma de l'article 135 de la Constitució que van aprovar el Partit Popular i el PSOE i, per l'altra banda, la llei d'estabilitat pressupostària aprovada pel Partit Popular amb Convergència i Unió. Ara bé, avui es suspendran les lleis del 2020 i el 2021, però no es deroguen. I això no és un detall menor. Si la situació econòmica no millora aviat i no hi ha massa escenaris pels optimistes, és probable que el PSOE activi de nou aquest marc d'estabilitat pressupostària per imposar noves retallades a partir del 2022. I és un marc ideal, aquesta llei, per imposar l'austeritat a comunitats autònomes i ajuntaments, com s'ha demostrat, que a més són les que fan, i especialment els ajuntaments, són els que fan bé la seva feina, són els que gestionen bé, són els que estalvien, són els que tenen capacitat de generar romanents perquè es treballa i es treballa bé de cara a la ciutadania i, en canvi, és l'Estat qui els utilitza per eixugar el seu propi dèficit. Afortunadament, aquesta intenció del govern del PSOE i de Podemos ha fracassat en el seu intent de quedar-se amb els romanents municipals i també hem de dir que ens ha sobtat i decebut que l'alcalde de Castellar, que s'ha donat a fer vídeos enfadats i cartes indignades a la Generalitat quan ho creu oportú,
ha guardat un silenci que entenem molt còmplice quan el govern espanyol s'ha volgut quedar 3 milions d'euros als castellarencs i castellarenques. 3 milions d'euros que permetran fer molta política en un moment que tenim molta necessitat. Votarem en contra d'aquests pressupostos per això, perquè entenem que avui només aprovem una foto, però també perquè són, com molt bé deia la regidora, continuistes. Són uns pressupostos que nosaltres que hem conegut, i vagi per cas, hem conegut tres bones regidores i regidors d'Hisenda d'aquest municipi, però el pressupost és el mateix. L'estructura del pressupost, en tot moment, si vostès agafen pressupost liquidacions, totes les partides tenen una continuïtat. Aquest és un pressupost continuista des del 2017. No està malament, és una opció política, un pressupost continuista, però és que estem enmig d'una crisi sanitària molt important, la pandèmia, i estem enmig d'una emergència climàtica que ens vam marcar com una de les prioritats d'inici de mandat. El món canvia, les normatives canvien, la vida quotidiana de la gent canvia i els pressupostos de castellà es queden igual. A més, que siguin continuistes, i aquesta és una de les nostres línies vermelles que ens discutim sovint en política i que no passa res, són opcions diferents, és que els trobem uns pressupostos molt assistencialistes, que aquesta és una característica de la política d'aquest Ajuntament o d'aquest grup de govern. Cobrar les taxes de bars i restaurants per després subvencionar, per donar ajudes. Nosaltres entenem que les taxes, les ordenances i els pressupostos el que han de servir és per fomentar, per ajudar i per impulsar. I que el tema d'assistencial s'ha de reduir a la mínima expressió. Hem d'ajudar que la gent pugui treballar. El que hem d'ajudar és que els comerços se'n surtin i que bars i restaurants, quan puguin obrir o en moments com es troben ara, puguin tenir la seva activitat econòmica. Més que les ajudes, que en alguns casos són necessaris, però sobretot, el que basem és la prevenció des de la perspectiva econòmica i social. I aquí és on trobem una de les línies vermelles. Si entrem per les ordenances, que entenc que hauria... Això era una introducció, ja els he dit que intentaria ser breu, però és difícil amb tota la feina que hi ha aquí darrere, de molta gent. Si entrem per les ordenances, aquí tenim un punt d'absolut desacord i que ens impedeix, doncs, aprovar aquests pressupostos i aquestes ordenances. S'augmenta la taxa de residus un 1%, però és que el cost dels residus és molt més elevat. Es va augmentant més o menys un 1% cada any des de fa bastants anys, des del que tenim. Però és que el cost de la recollida i del tractament dels residus, que aquí es plantegen dues partides diferents, però que entenem que és una única, és molt més elevat. No reciclar costa diners. I a Castellà no apliqui el porta a porta i, per tant, no augmenti els seus índexs de reciclatge amb el cànon sobre el malbaratament de residus que estem important, ens costarà 375.000 euros. La previsió del pressupost és que recaptem 375.000 euros menys del que ens costarà aquest servei. Són molt diners. Són 75.000 euros més del que ens gastem en subvencions de famílies. Per tant, no podem donar suport de cap de les maneres a un pressupost que la seva principal prioritat pressupostària és donar suport a la gent que no recicla. I per què? Perquè això, que aquest any ens costarà 375.000 euros, segons el pressupost, el 2020 ens va costar 270.000, i el 19, 256.000, i el 2018, 330.000 a l'entrada de pressupost. En 4 anys, només en 4 anys, hem gastat més d'1 milió d'euros per pagar-nos el luxe de no reciclar prou bé, per tenir el carrer Montcada amb els contenidors desbordats, per mantenir uns nivells de recollida selectiva molt lluny del 20% d'on hauríem d'haver arribat aquest any que ja acaba, 2020. I sí, ens diran que ens trobem a la mitjana, com sempre ens recorden vostès, però és que ens trobem a la mitjana de comarques que menys reciclen del país. Ens trobem a la mitjana de la cua. I això vol dir que ho fem malament. Més enllà que hi hagi altra gent que ho fa malament, estem afectant el planeta, estem afectant la salut i a sobre ens costa 375.000 euros. Pràcticament tot l'augment de la partida de transició ecològica, que és una regidoria que considerem molt important, pràcticament tot l'augment d'aquesta partida el destinem a pagar el fet de no reciclar bé. Entenem que això no s'aguanta per enlloc i que hem de canviar aquesta situació. Segueixo. Creiem que els pressupostos tenen una visió molt optimista pel que fa a les aportacions de l'Estat. És una visió i que els propers dies es concretarà. Potser estem equivocats, però potser no. Però, en tot cas, la nostra principal objecció és sobre la mateixa estructura dels ingressos municipals. Recaptem diners públics per després gastar-los sense criteri d'equitat, com amb les subvencions per mobilitat que entrarem després, subvencionem la recollida dels contenidors grisos i cobrem taxes IBI, bars i restaurants per després, ja veurem quan, subvencionar-los. Municipis del nostre entorn ja han anunciat que no cobraran IBI a bars i restaurants. Resumint,
per nosaltres, aquest era un bon any per fer un canvi. Per fer un canvi que ens hagués permès augmentar les taxes de recollida de residus, perquè, com molt bé deia la regidora abans, tenim una funció pedagògica que una taxa ha de servir per pagar aquest servei i estem molt lluny de pagar aquest servei, alhora que baixàvem pressió sobre les famílies. Segurament el rebut final, les escombraries haurien compensat la baixada d'altres, però si més no, l'augment després de la millora de la recollida selectiva, perquè el porta a porta l'haurem d'acabar fent sí o sí, perquè és l'única solució, i això ho tenim tots clar, ho diguem més alt, ho diguem més baix, o ens faci més por o menys por, haurem d'acabar implantant la recollida selectiva, perquè és el millor mètode. Això ens permetria després rebaixar la taxa d'escombraries, perquè ara estem pagant molts diners. I els diners que no estem cobrint, m'estic referint que estem subvencionant per sota del que estem pagant la taxa als ciutadans i ciutadanes. Hi ha un exemple en positiu, que aquí els vull reconèixer i els vull agrair, que és que quan vostès van passar a que per fomentar l'habitatge de lloguer social, doncs fer un descompte del 95% de l'IBI. Aquesta política que és seva, la trobem molt encertada i entenem que és cap a aquesta política que hauríem d'haver enfocat més els esforços. El nostre disgust amb les ordenances, per això va més enllà. Desaprofitem potencials. Desaprofitem el potencial que ens ofereix les ordenances per accelerar la transició ecològica, per exemple. Sí que és veritat que subvenciona un 50% de l'IBI per instal·lacions fotovoltaiques, parèntesi, a municipis de l'entorn és el 100%, el 50% ho trobem més que correcte, però oblidem la resta d'energies renovables. Som un municipi forestal, amb un perill potencial molt elevat de patir grans incendis forestals, alhora que la gestió per biomassa pot ser una font potent de creixement econòmic, com hem intentat explicar manta vegades des de fa manta anys. Que nosaltres, com a municipi amb una càrrega forestal molt important, no bonifiquem la producció de biomassa, no bonifiquem aquelles llars que decideixin, o aquells negocis que decideixin escalfar amb biomassa, home, creiem que és un contrasentit. Un altre punt que volem posar sobre la taula és que són les energies renovables. Cada any invertim, segons el pressupost, i evidentment així es fa, no tenim cap dubte que es fa, en eficiència energètica, però cada any es pressuposa la despesa energètica molt per sobre de l'augment pel cost i generalment molt per sobre del que acabem gastant. Una de les funcions, com bé ens deia la regidora, que és aquesta pedagogia que hem de fer, hauria de ser explicar els avantatges de l'eficiència energètica a les renovables i explicar l'estalvi que anualment es fa per eficiència energètica i per energies renovables. I això en els pressupostos, mirats amb números freds, no es troba per enlloc. Per no parlar, i aquesta és una gran font de discussió que saben que tenim eternament, per l'aposta política que fa el seu grup pel gas, menystenint la inversió pel municipi i pel planeta que suposaria la biomassa, com els deia abans. També tenim dubtes, tot i que l'interventor ens va fer un diagnòstic ben clar sobre que haguem de cobrar la concessió sencera a l'Airesol, al Centre Feliuenc, al Calissó o al quiosc de Plaça Catalunya. Entenem els raonaments que ens feia, però trobem a faltar ja una acció política clara al respecte. Tenim en concessió o en cessió uns equipaments destinats a bar i restaurant que sabem que no poden treballar. No trobem just ja donar aquest missatge d'entrada. I per acabar el capítol d'ordenances, si em permeten, només una anècdota més o menys graciosa, però és que encara tenim una taxa pels caixers automàtics dels videoclubs. Vaja, em sembla que, com que a més hi ha és un concepte que podríem anar netejant i traient del mapa, perquè si en queda algun, jo penso que pràcticament hauríem de fer com els cotxes d'època i bonificar la seva existència. Perdoni l'anècdota, però ens ha fet una certa gràcia trobar-ho. Si passem a la part de despeses, que diguem que això recapta per fer política i, per tant, fer despeses, l'argumentació no serà tan exhaustiva com creiem que es mereixeria el treball fet per serveis econòmics, perquè incorporar només 3 milions d'euros de romanent desfiguren aquest pressupost de despeses. Tot allò que se'n va de les despeses fixes de l'Ajuntament, 3 milions d'euros de més a més, són molts diners i, per tant, desfiguren molt aquest mapa. No tindria sentit que ara nosaltres parlem de partides concretes o parlem de regidories amb un concepte que a partir de modificacions de crèdit es podrà ampliar i, per tant, seria una crítica sense sentit que en cap cas és la nostra voluntat. Per tant,
parlarem d'algunes tendències preocupants que veiem en els pressupostos i que ens agradaria explicar. Bàsicament, tenim 7 objeccions d'aquestes línies, d'aquestes tendències a l'Ajuntament. El primer, i també aprofito com cada any per predicar en el desert, els demanem aprovar el pressupost d'inversions separat de l'ordinari. Seria molt més fàcil arribar a grans acords al municipi si pactéssim el pressupost d'inversions per separat. Serà molt fàcil arribar a grans acords, els repeteixo, vull dir que si mai els interessa governar castellà des de l'acord i no des de la discòrdia, ja ho saben. Vull dir, aquí ja els oferim una porta on nosaltres anem a trucar cada any i que em sembla que seria relativament molt fàcil d'obrir. El pressupost d'inversions, però, conté un element que volem ressaltar i que volem destacar perquè ens preocupa. Bona part del pressupost d'inversions actual correspon a manteniment. No és una inversió, sinó que hauria d'anar dins del pressupost ordinari, perquè és manteniment. Aquest és un recurs, evidentment legal i evidentment legítim, que es va començar a fer servir durant la crisi per poder-se, entre cometes, saltar la regla de la despesa i reduir de manera, cometes, artificial el pressupost ordinari. El nostre interventor, i això prengui-s'ho com a positiu, deu ser dels pocs que encara accepta aquest recurs a dintre dels interventors pel que nosaltres coneixem en aquests moments. Però això, que en principi és bo, el recordem, com després quan parlem de la plantilla, que la plaça de l'interventor està vacant i tenim un interventor accidental. És molt probable que si ens arriba una nova persona a intervenció, apliqui aquest criteri d'obligar a incorporar condicionaments, reposicions i materials a manteniment. I això, combinat amb la regla de la despesa, podria ser un greu problema pel pressupost municipal. Per tant, deixem aquí sobre la reflexió i si volen doncs en podrem parlar més endavant. Tot així, també lamentar que fora de les inversions hores d'ara, a espera d'ampliacions del pressupost, hi ha una part de patrimoni castellarenc que queda un cop més fora de les inversions, especialment, i perdonin que l'agafem com a icona, però és que entenem que és una icona que té molta història al darrere i té molta significació i l'estem veient caure, i fa 10 anys que l'estem veient caure, que diem que s'hauria d'aturar, que és la Torre del Pont, que un cop més queda oblidada dels pressupostos. O per no parlar de la zona d'Horta de Canyelles, que es va degradant dia a dia, que aquest és un eix que hauria d'unir parts del nostre municipi i que en aquests moments ens queda tanta demanda d'accés a l'entorn natural del nostre poble, magnífic, com compartim, doncs mereixeria unes inversions i una posada al dia. La segona objecció sobre aquests 3 milions ens preocupa que en els sectors de població més afectats per la crisi, gent gran, joventut i cultura, no es vegi reflectit en res al pressupost. Al contrari, de fet la regidora ara deia, si no l'he entès malament, i si l'he entès malament disculpi, que el pressupost de gent gran i de joventut havia augmentat. La còpia que tenim nosaltres, el de gent gran disminueix un 8,35 i el de joventut un 25%. Per tant, com a mínim ens agradaria contraposar això i demanar que en aquesta incorporació de romanents aquests dos col·lectius estiguin molt en compte, perquè són 2 col·lectius específics que estan rebent molt i molt directament i amb conseqüències preocupants els efectes de la crisi sanitària. Hem de fomentar l'associacionisme entre la gent gran, i aquest ha de ser un objectiu del municipi. I hem de fomentar l'associacionisme i hem de fomentar lleure saludable entre els joves. I aquest també ha de ser un objectiu del municipi. Més enllà del Planet Youth, que és un projecte que ens agrada molt, però del qual només ens sentim a parlar el dia que parlem de pressupostos i que ens agradaria sentir-ne parlar més sovint quan passin coses. També ho hem exposat manta vegades, però cal ajudar el sector cultural. No només dient que s'invertirà, que això és un pressupost, sinó que això quedi reflectit amb la liquidació. És un sector estratègic, la liquidació que vol dir quan es passin comptes en què s'han gastat els diners del pressupost. Aquest és un sector estratègic i vulnerable al qual entenem que se'ls ha de donar tot el suport. Un apunt que no sé si fer ara o després, hi ha una altra regidoria, la regidoria de Diversitat Funcional i Inclusió Social, que l'acabem de canviar el nom, però que en tot cas el pressupost que aprovarem ara té el nom aquest, de Diversitat Funcional i Inclusió Social. No sé quin ha de ser el procediment, però si ja hi ha un decret d'alcaldia, en tot cas estaria bé que li canviéssim el nom també en els pressupostos. El gruix d'aquesta regidoria, per cert, aprofito per felicitar la tasca que fa la regidora, perquè això de tant en tant s'ha de fer, o s'ha de fer molt sovint, doncs felicitar la gent que està dia a dia al peu del carrer posant-hi totes les ganes i tota l'il·lusió.
demanem que aquesta regidoria especialment se la cuidi més bé. Sí, és veritat, com molt bé deia la regidora, que té un augment d'un 46%, però el gruix d'aquest augment se l'endú l'eliminació de barreres arquitectòniques, que ja està bé que estigui en aquesta regidoria, però podia estar també tranquil·lament amb la de l'espai urbà. És un col·lectiu molt vulnerable, que també està patint molt els col·lectius que té la regidora o la regidoria i que, per tant, quan arribin més fons, sisplau, que es tinguin molt en compte perquè la necessitat de programes específics sempre són els grans oblidats i estaria bé que passessin al davant. En tot cas, sí, també celebrem que ens hagin escoltat. A vegades ens desesperem una mica per veure que l'any passat vam demanar que aquesta regidoria tingui pressupost propi, que l'any passat no el va tenir, i que aquest any el tingui. Això sàpiguen que de tant en tant una alegria d'aquestes també els alegraïm. Un tercer punt, que aquest és crònic amb els pressupostos municipals, és recordar, així com a punt, que gastem 4 cops més en comunicació que qualsevol altre municipi amb qui ens podem comparar per mida, per renda per càpita o per pressupost municipal. 4 cops més. Com molt bé deia el molt honorable president Montilla, parafrasejant algun clàssic, facta non verba. Per tant, afegim factes també de tot plegat. Un altre dels motius, el quart motiu pel qual avui no podem donar suport a aquests pressupostos, tot i que ens sàpiga greu, i ho repeteixo, entenem que aquest pressupost no ha reflectit les necessitats derivades del Covid, o no totes. I el tema de l'habitatge es mereix un capítol essencial. No es pot fer política d'habitatge sense habitatge. I aquesta em sembla que és una veritat de perogrullo que ens hauríem de repetir més sovint. Saludem, evidentment, com ja hem dit abans, la modificació de l'IBI, però això és clarament insuficient. Cal tenir habitatge en propietat, cal construir habitatge públic, és una urgència i els interessos de la sociovergència que ja hem patit en aquest tema a principi de mandat no poden aturar més una necessitat sobre un dret bàsic. Confiem en la incorporació del romanent, aquesta sigui una prioritat. Hi ha diners. Per aquest tema hi ha diners i el que no pot haver-hi són excuses. Cultura. N'he referit abans, però entraré una mica més exhaustivament en aquesta regidoria, si ens permeten, perquè ens preocupa la poca prioritat que han demostrat en cultura, o que nosaltres hem vist que vostès han demostrat. Tenim la responsabilitat, perquè és un servei essencial, de promoure l'accés a la cultura i dinamitzar la indústria cultural. I mirin, els posaré un exemple d'aquests pressupostos que em sembla que ajudarà a il·lustrar prou bé i, en tot cas, en algun dia, en un marc més tranquil que no sigui aquest, fer una reflexió conjunta sobre què estem fent en cultura. Segons recordava l'alcalde en el darrer ple, a Castellà hi ha més de 110 entitats culturals. D'aquestes 110 hi ha 5 entitats que reben, en conjunt, 53.000 euros. I només hi ha una entitat, el Club Cinema, que augmenta un 12% el seu pressupost, de la qual cosa, evidentment, ens alegrem. Però 5 entitats reparteixen 53.000 euros en subvencions. I les altres 105 entitats, 105, se'n reparteixen 32.000. Per tant, aquí hi ha alguna cosa que ens hauríem de plantejar conjuntament. S'ho troben, I penso que aquí no és el moment, però llenço aquesta reflexió sobre el pressupost, sobre la visió del pressupost, que hauríem de compartir en algun moment. Celebrem també l'anunci d'augment d'ajuts a les famílies, i aquest el saludem. Després ja, si un cas, quan sapiguem els criteris de com i quan i de quina manera van aquests ajuts, doncs ja en podrem entrar. Es preocupa un tant aquesta partida. Per què? Els ho explico. No perquè es dediqui, repeteixo que ens sembla molt bé, sinó que és una partida que tradicionalment no s'ha esgotat. És una partida que les liquidacions des de fa anys retornen diners. I la partida general de l'estat d'execució de pressupost, i aquesta és una dada que espero que em puguin desconfirmar perquè ens fa patir bastant, diuen que l'execució de pressupost a setembre del 2020 quedava més d'1 milió d'euros a repartir en el concepte de transferències a entitats i famílies. Ens preocuparia molt, i així ja els ho vam dir quan vam signar aquell pacte que al final es va quedar allà sobre actuacions prioritàries a la Covid, ja ho vam dir, ens preocuparia molt que s'obrin diners en qualsevol concepte, però més en aquest. Tots els diners públics disponibles en aquests moments han d'anar a parar a les butxaques a qui els necessita. I no podem acceptar de cap de les maneres que quedin establerts en l'Ajuntament. Per tant, sisplau, els preguem gairebé que posin especial cura en l'execució d'aquestes partides pressupostàries per garantir que tots aquests diners no es quedin a la caixa de l'Ajuntament, sinó que circulin.
Finalment, i ja per acabar, i disculpin la llargada de la intervenció, ens preocupa especialment la situació de la plantilla de personal. Hem parlat d'ordenances, hem parlat de pressupostos de despesa i volíem parlar de la plantilla, que és l'altre punt que porta avui. Ens hi referirem molt breument, però és que el mes de març vam tenir una protesta de la plantilla municipal en el ple, recorden? Un dels últims plens presencials, que en aquell moment denunciaven que es feia una modificació dels llocs de treball sense que prèviament no hi hagués hagut la necessària negociació col·lectiva i que no estaven d'acord en la presentació dels punts en qüestió per ser aprovats al punt municipal. Avui ens demanen que aprovem una plantilla que no s'ha acordat sindicalment, enmig d'unes tensions amb col·lectius de treballadors que ens van arribant. I si s'ha aprovat sindicalment, a nosaltres, com a mínim, els treballadors no ens han dit això. Però, en tot cas, ens agradaria saber si hi ha hagut aquest acord sindical sobre la plantilla que es presenta avui, perquè ens van arribant cada cop més, i això no ens havia passat i és inèdit, malestar de col·lectius dels treballadors que ens van fent arribar el seu malestar i no veiem en el pressupost ni per enlloc alguna partida que manifesti voluntat negociadora. Una plantilla, que això ho diem poc, té 108 places vacants. El 52% de la plantilla és interina. I aquesta és una dada que, a més, diguem-ne, en places com el secretari, l'interventor i el tresorer, estan en places vacants, per tant, estan en interinatge. Ens agradaria molt saber, perquè aquesta informació no ens ha arribat, i la considerem important, quantes d'aquestes 108 vacants estan realment sense ocupar, en quin sistema estan proveïdes les vacants, quantes estan en comissions de servei, quin programa de cobertura han pensat per reduir interinitat i, sobretot, quan pensen convocar oposicions, perquè aquesta situació de plantilla creiem que no és acceptable. Per tant, tenim molts motius per votar no aquestes ordenances, aquest pressupost i aquesta plantilla. Moltes gràcies.